Vaig a mirar què fan per la tele. Canvia de canal, perquè això corre. Bueno, això, que sembla que s'ha trobat un penjoll per aquí mig de les roques, o no sé, a l'aigua, no sé, no l'he vist. Ja s'ha convertit en sirena, en una sirenita, com aquella de... Però de les pel·lícules... Té tota la pinta. Perquè a més és una cua de veritat, que té escates... També les sants, El meu pare em va explicar una vegada que hi havia una llegenda d'una sirena de Tamariu que això va morir per les d'amor i que va deixar un penjoll en record seu i que dintre seu hi ha l'esperit que representa que es posa el penjoll té la maledicció de la sirena. Uau, llavors s'està transformant en sirena, quin mal rotllo. I com se soluciona aquesta merda, tio? Per el que diu la llegenda s'ha de tenir una nit romàntica amb ell. Tu pots, campió? M'entens? Bueno, físicament sí que ho ets, però a nivell de caràcter i tot això, continua sent la Glory. I ets realment la sireneta de la llegenda que he explicat abans. Doncs... Bueno, que... has de tenir esperança, perquè l'amor sempre l'acabarà estimant. La pel·lícula més maca, m'ha fet plorar, oi, que bé, que d'allò. Busca un altre? Busca. Perquè això... Pues bueno, como es despertar. Sóc que només dient això ja s'ha despertat. Bueno, no. Espera un moment. Com no s'ha despertat, tio? A veure. Una arma, me voy a cagar en la puta. Me vas a comer. Tanto la polla que me asusta. No haguis més. Ho anava a dir, no? Merda, m'han matat. Oh, super sorpresa! Oh! Oh, sorpresa! Oh, yes, güey, Patrici. Ha sigut un kamikaze d'aquests japos sots que sortien de... Vomitarà? Hostia. Objetivo localizado. Toma ahí. Casi. Fallaste. ¿Cómo que fue? El objetivo no está neutralizado. Bueno. No, Gloria, ¿por qué? Per què m'agafes? Deixa'm! Bueno,
Mira, aquest programa no m'agrada gens, és una porqueria, perquè tot el rato estan fent el mateix, no parlen, no treballen, només fan que estar per aquí sense fer res, discutint-se, diguem xistes, tot. Sí, no m'agrada. Ya está. Va. Passa'm uns quants. Ara que no caigui, No, espera. Això també forma part de la pel·lícula, Sí, és igual, no. Que no caiguin crostes. Joder, això no és com els ous de l'Uri, tio, això és molt diferent ja. Clocualo, els ous de l'Uri? O li pentes els ous a l'Uri. Clar, jo sé patar els collons de l'Uri, però no, això. Això és bastant diferent. ¿Ves que para allá acá? Tanta gent aquí no. Estoy guardando las cosas. Per 8 creps, el que no fa falta. Baix. ¿Ves que para allá que tanta gent aquí no? Aquestes són les 8 En meves. això estem fora de la cuina? Sí, mamá. Però, que són periodistes, A veure. són periodistes. Es igual, pero que la cuina es tan Però estàs fent fora que... d'aquí, els periodistes. Fora! I tu també, fora! No sé, Vale, fora! se m'està censurant? Fora! M'agrada que se'n censuri. Fora! Fora! No li entero el sucre, crec. La massa sí que la sé fer, però després fer el... Jo sí. I que ara se m'enganxa. No, vaja, no és Pues que han posat massa. massa. Ah, ja. Podrien haver-ne sortit 12, 10. Pues Boira, vine aquí. Ja no. Vine, que t'acaricio. No es pot menjar encara, no l'hem d'esperar. No empieces. Años. Però ha de ser amb nocilla, no pot ser amb una altra cosa. Ves a buscar si vols. Està predeterminat en nocilla i tu deixa de gravar. M'estic menjant el cabell. Molt bé. Estan bons? Mira, Marc. Mira yo. No te lo cuento. Crec que m'he passat amb la nocilla, però Jo. no passa res. Segur. Com netejar? Hòstia, a veure qui es posa més guarra. Jo. Jo guanyo tot. Perdona, carai. Jo guanyo tot. No intentis igualar-me, sisplau. Encara té més xocolata en el dit que a la crep. I si la xocolata Sigui sí és salada. dolça, sí és salada? És un misteri. Li posem sal. Això no ho veurà ningú. No, la cara ja no. Aquests que no han fotut res. Ens hem adormit, mirant aquest documental. Sí. Sembla que sí. A veure si fa una altra cosa més divertida. Pot ser en Schumacher, que va Tio, van posar les hamburgueses del McDonald's 30 cèntims. Que cabron. Tio, on te vas, putos imperialista? A tirar una corda pel bosco, que me penjo per la cua. Aquest guionista no... Mojito aquest té el burro. tinc a la furgo, si vol. Veu, El Barça ha guanyat en Bartomeu. A l'igual. El Novita? Ha guanyat en Novita, sí. L'enquesta final? Jo crec que l'enquesta, però no publiquen el resultat. Mira l'esport. L'esport Va, tio, pues Bueno, si fos en Novita, però tingués en Doraemon, que li treu els apuros, encara. putos imperialistes, tio. Jo m'he dutxat i m'he quedat Mira l'espontani, l'espontani. bastant bé. T'estàs secant i ja sues una altra vegada, però d'una altra manera. Sues de nou. Sues de nou. No és sobre de lo suat. això, aquí el problema és que has d'anar a la platja. Vaig al lavabo. Ogui, Déu! Llavors, dissabte, o sigui, avui treballava tot el dia. Bueno, i ara està arribant la miqueta que Hola? Hi ha algú?
fan alguna més bo? No. No fan res. Va, a veure si ens anem a dormir. Anem a dormir? Doncs au, apaguem la tele i anem a dormir. Opa.